Molt bé, doncs abans de començar amb l'ordre del dia, com a presidenta d'aquest Consell Plenari, voldria fer una petita intervenció i en tot cas obrirem la pertinent ronda d'intervencions si algú més volgués intervenir. Voldria fer esment el que evidentment avui és la notícia d'aquest Consell Plenari, que és que hi ha un canvi en la simbologia d'aquest Consell Plenari per imperatiu legal. Saben que ha aparegut la imatge del monarca arrel d'una sentència que obliga a tots els ajuntaments a que aquesta imatge estigui en els plens municipals. Saben que això va començar amb un debat que estem orgullosos d'haver obert, igual que estem orgullosos d'haver retirat el bust del rei emèrit, que estava al darrere d'aquesta presidència, que no tornarà mai més aquí, perquè aquell bust no havia d'estar presidint aquest Consell Plenari, perquè era un rei emèrit, però a més també perquè després és un corrupte confés que està actualment fugat amb una dictadura àrab. Però no només això, sinó que després de retirar aquell bust del rei emèrit, que no tornarà mai més en aquest Consell Plenari, efectivament hi ha hagut un debat sobre la simbologia que ha acabat als tribunals i, com saben, hi ha hagut aquesta sentència que ordena posar la imatge de l'actual monarca. Nosaltres ja vam dir que seguiríem les indicacions dels serveis jurídics i amb això repetiré el que ja he dit en altres ocasions, que és que més enllà de les idees que tinguem cadascun de nosaltres, ja ho hem dit sempre, que nosaltres mai comprometrem ni la institució i encara menys els funcionaris públics d'aquesta casa i, per tant, doncs, si hi ha una sentència en aquest sentit, hem seguit les indicacions de serveis jurídics i s'ha procedit en el lloc que ens ha indicat la Direcció de Patrimoni, en aquest saló que està protegit, no?, per tenir un alt valor patrimonial. Però més enllà d'això, faria la següent reflexió, que és que realment aquells que tant defensen la institució monàrquica a dia d'avui haurien de fer una reflexió sobre què vol dir que no sigui per estima, ni per respecte, ni per reconeixement de legitimitat que es col·loqui aquesta imatge, sinó que sigui estrictament per imperatiu legal. Jo crec que això mereix una reflexió. En tot cas, finalitzo aquesta intervenció inicial amb una qüestió que està relacionada, perquè no és exactament la mateixa. Com vostès poden veure, avui jo porto la bandera republicana a la meva mascareta. I aquesta bandera republicana que porto la mascareta no és per la qüestió de l'imatge del monarca. Com dic, podria tenir relació, però en canvi crec que la imatge del monarca crec que és una qüestió més aviat anecdòtica. El que en canvi em sembla molt i molt greu, i jo crec que com a presidenta d'aquest Consell Plenari, com a alcaldessa de la ciutat de Barcelona, que és una ciutat democràtica, crec que he de manifestar, és que aquesta setmana s'han produït unes declaracions gravíssimes protagonitzades per el Partit Popular, unes declaracions que s'han fet en presència del secretari general del Partit Popular, on s'ha afirmat que la Guerra Civil va ser responsabilitat de la República. I això és gravíssim. És gravíssim perquè és una ofensa als milers i milers de persones assassinades, torturades, violades per el cop d'estat feixista i per la dictadura de Franco. Però a part de ser una ofensa a les víctimes i a la seva família, és també una afirmació profundament antidemocràtica. República és sinònim de democràcia. Era el règim legítim votat per la ciutadania al conjunt de l'Estat. I un cop d'estat feixista liderat per Franco va ser el que va provocar la Guerra Civil. I jo crec que en democràcia, els màxims líders de les institucions, és important que marquem les línies vermelles i que no permetem la banalització del feixisme, que és el que hem sentit, malauradament, un cop més aquesta setmana, en aquest cas, en un acte del Partit Popular, com dic, en presència del seu secretari general. Crec que no podem permetre, en general, totes les formacions polítiques democràtiques, no podem permetre la banalització del feixisme, perquè això és el que incentiva i legitima després els discursos d'odi i les agressions d'odi que estem veient créixer al nostre país. I no ho podem permetre. I, per tant, amb fermesa democràtica, avui porto aquesta bandera republicana a la meva mascareta.